Primera part boja, Sant Omer, amb el Reus avançant-se en el marcador amb aquest gol que no s'ha pogut veure de Queco Companyo. La resposta local ha arribat de part de Jacobo Mantinyan, que ha culminat una bona jugada col·lectiva. Els de Jordi García han continuat collant el Sant Omer i en poc menys d'un minut i mig, Queco Companyo ha fet el segon amb un gran xut des de la distància i el mateix italià ha penjat una bola al segon pal que Sergi Aragonès ha convertit en el tercer. Omar Néder ha enganxat els francesos de nou al partit, però a partir d'aquí el Reus ha posat la directa i ha sentenciat. Sergi Aragonès des del punt de penal ha fet el quart i Marc Julià superant Pedro Chambel al cinquè. Al primer minut del segon temps, David Gelmà ha situat el 2-6 en el marcador. A partir d'aquí, els reusencs han controlat el partit, però en un moment de relaxació, Marçal Cuenca primer i Omar Néder des de la directa han retallat les distàncies. Finalment, Aragonès ha segellat el triomf amb una gran jugada individual. Mentrestant, tal com s'esperava, a Portugal hi ha hagut biscotto entre Barcelos i Sporting, que després d'un primer temps jugat en 33 minuts, han trobat tot l'encert del món al segon temps per passar del 0-0 al 2-2 en 5 minuts. Sense temps per descansar, el Reus es juga a la tercera plaça de l'Hockey Lliga aquest dissabte a les 5 de la tarda a la pista del Calafell. E o que mas vai mesmo terminar. Termina.